sabeu, o si no ja us ho dic jo, és la 10a edició d'aquestes conferències. Des de l'equip docent d'Estadística estem molt contents. Tenim el finançament de la Facultat d'Educació, que ens ho potencia i ens ho promociona, i per aquest motiu podem tenir avui aquí amb nosaltres a 3 persones que dediquen el seu temps i la seva energia a ajudar-nos a visibilitzar la importància que té l'estadística en el seu futur professional. A més, tinc la primícia que 2 de les 3 ponents que tenim avui aquí han fet pedagogia a la nostra facultat, a la nostra universitat, en diferents moments històrics, però són exalumnes i, per tant, haguessin pogut perfectament ser companys i companyes vostres si fóssiu una mica més grandets. En principi, aquesta és la idea, que ens expliquin com en la seva feina, en el seu dia a dia, que fan de pedagogs i fan de pedagogues, cada un d'ells, utilitzen aquesta eina o aquestes estratègies, aquesta alfabetització estadística que parlem moltes vegades, de la seva importància, en el seu dia a dia professional. Per tant, és una mica visibilitzar aquesta importància que moltes vegades nosaltres, com a professors que ens teniu a la universitat, no som un referent real a la vida, diguéssim, ja professionalitzadora de la pedagogia. Com sabeu, i si no ho sabeu, ja us podeu anar fent la idea en les assignatures del pràcticum que ja n'heu fet, almenys PSL1, la pedagogia és molt polièdrica, té moltes sortides professionals i les agrupem en 3 grans àmbits o grups de sortides grans. En aquest cas, un primer àmbit és l'educació formal i en aquest àmbit ens vindrà per parlar-nos de com l'estadística és útil en la pedagogia o en el pedagog i pedagoga que exerceix a l'àmbit formal, i tenim a la Neus Lorenzo Galés, que és la persona que començarà en primer moment a fer-nos el seu discurs. En un segon àmbit tenim una altra persona, que és l'àmbit social, el tercer sector, que també la pedagogia hi té molt a fer i molt a dir. Tenim a l'Ares Cruz Hernández, que també ens plantejarà en el tercer sector quina feina tenim a fer els pedagogs i pedagogues i quin ús en fem de l'alfabetització estadística o de l'estadística, dels recursos estadístics. I, finalment, el tercer gran àmbit que tenim de sortida professional és l'àmbit de l'empresa. També la pedagogia hi té cabuda. I, en aquest cas, tenim de convidat el Diego Alonso, que ens ve des del sistema d'emergències mèdiques, explicant-nos també quin paper juga tot el que seria l'estadística en el dia a dia. Permeteu-me que presenti mínimament a la primera ponent, que és la Neus Lorenzo. Llegeixo una mica el seu currículum, que és bastant llarg. Intentarem resumir-lo perquè també veieu quina trajectòria al sortint de la universitat ha fet. Vull dir que després de la universitat hi ha molta vida a fer, moltes coses que podreu aconseguir. En aquest cas, la Neus és doctora. A part de fer el que seria el grau, també es va animar a fer el doctorat i actualment és vicepresidenta de recerca en la Societat Catalana de Pedagogia, una societat que us convidem a que conegueu i que us inscriguiu perquè també ens dona moltes potencialitats. Pertany a l'Institut d'Estudis Catalans i és membre de la Junta de l'Observatori d'Innovació Tecnològic Educatiu. També docent actualment a la Universitat d'Andorra, tot i que ha sigut docent a la nostra universitat i també ha estat docent a la Universitat Autònoma de Barcelona. I té molta experiència laboral en diferents etapes educatives a nivell formal, incloent inspecció, també ha estat inspectora educativa durant més de 20 anys i ha estat a primària i secundària, diria, Neus? Després em corregeixes. Perfecte. Ha representat comunitats autònomes de l'Estat davant del Comitè d'Educació de les Regions del Parlament Europeu, també. Ha estat subdirectora general de Transformació Educativa i cap de serveis de llengües en el Departament d'Educació, entre altres càrrecs, imaginem. I ha treballat en la planificació i coordinació de programes d'innovació per promoure la internacionalització, el treball en equip i el lideratge transformador en centres educatius, entenc que públics. Autora i coautora d'articles diversos en comunicació digital, en metodologies específiques d'ensenyament i aprenentatge, polítiques educatives, desenvolupament professional docent, en editorials prestigioses com Sprinter, Routledge, IG Global, Cambridge Scholars Publishing, de materials i textos escolars també McGraw-Hill, Oxford University Press, Richmond Santillana, OCA, OCDE, en fi. Com a resum, Neus? Així d'elevat. D'acord? Doncs tot teu
15-20 minutets, el que considereu, per poder... I això que comentàvem al principi amb en Robert, que a l'alumnat, en tot cas, teniu possibilitats d'intervenir via xat o via oralment, ja que la teniu aquí, aprofiteu. I sobretot tots aquells que us voleu dedicar a l'àmbit formal, doncs podeu també aprofitar l'ocasió. Molt bé, Neus, tot teu. Jo trec el meu micro. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Una de les conclusions que trauria ara que t'estava escoltant és que la veritat és que soc bastant més vella del que em pensava, perquè fer coses moltes vegades és posar-t'hi, no? Ja estic segura que moltes de la gent que ens escolta ara, quan passin uns quants anys, tindran tant o més currículum que nosaltres. Jo el que faré és passar ara una mica de reflexions compartides amb dades, perquè sempre és atractiu poder veure com les dades en realitat donen suport a la realitat, no? A la interpretació, a la comprensió i als usos que en fem després de la informació que tenim. És per això que faré una compartir pantalla, si em permeteu. Per tant, ara ho faig. I amb l'esperança de que ho veieu tots bé, perquè abans s'ha penjat. Espero que... Hi ha algú que vol entrar també? Ara. Comparteixo, a veure si des d'ara... Ups. Se m'ha quedat la barra i no em deixa accedir als botons a sota. Ara, vale. Perdoneu, però he de poder accedir al botó ara. Uf, quin susto. Molt bé, com que us la deixo, no us amoïneu ni a prendre punts ni a res, però sí que alguna de les coses les passarem ràpid, sabent que en realitat les podeu mirar amb tranquil·litat, no? Perquè totes les dades ens poden ajudar a entendre la realitat, però no són la realitat. A mi m'agrada aquesta imatge perquè precisament reflecteix que a vegades s'entén millor la planta quan veus els nombres, quan veus les dades, que no quan estàs mirant amb un angle o amb una perspectiva personal i moltes vegades subjectiva. Quan ho pots veure d'una altra manera i amb números és més fàcil. I sempre faig amb el professorat, quan fem formació, els hi faig aquesta reflexió. Si jo us digués, aneu a comprar la poma més maca que trobis, la que més us agradi, i digueu 3 característiques que té aquesta poma, val? I aquí jo, si fos presencial, doncs us ho preguntaria tot. En aquest cas, no us demanaré escriure-ho al xat perquè no estarem en 20 minuts, no, en trigarem molt més. Però imagina que tu diguessis, vaja, doncs la vaig a comprar i serà, no sé, verda, tersa, rodona, no serà macada, negra, o... Doncs, si cadascú ha pensat 3 característiques, veurà que no tothom ha dit vermella, potser ha dit verda, ha dit vermella o ha dit groga, perquè l'apreciació personal sempre és diferent. Però quan nosaltres anem a mirar, en realitat, aquí hi ha moltes característiques que les podem unificar. Tu dius, no, és que tots hem escollit un color, tots hem dit, doncs, un gust, si serà més dolça o menys. Tots hem dit si serà, doncs, de quilòmetre zero, potser. O potser això no ho ha dit ningú. És a dir, una cosa són els descriptors que tu fas servir per identificar les coses i l'altra són els indicadors als que ens podríem posar d'acord. És a dir, si tots valoren el color de la poma, això és significatiu. I ho podríem quantificar. Quants són vermells, quants són verds, quants són grocs, i podríem arribar a la conclusió de que la gent d'aquesta conversa doncs prefereixen les pomes vermelles, no? Una cosa que era una qualitat, que era doncs, el color, s'ha convertit en una estadística que inclús podríem identificar doncs, si correlaciona o no amb el gust, o correlaciona o no amb el lloc on vivim, o correlaciona o no amb l'edat que tenim. És a dir, a poc podem passar d'aquesta realitat, que és un contínuum, a parts de la realitat que identifiquem numèricament. I això és un gran què. Quan els homes van aconseguir això, van aconseguir comparar elements que són absolutament subjectius. Si t'agrada més una roba o una altra, si compres abans una cosa que una altra, quan nosaltres podem identificar i comparar, correlacionar, buscar causes i efectes, o com a mínim dades comunes, entenem millor la realitat. Per una banda, seria el que anomenem l'estadística descriptiva, descrius les coses, no? Però també pots aventurar una altra conversa a la tarda, que tornarem a repetir això, potser si teniu la mateixa edat,
si la gent és dels mateixos llocs, si té els mateixos diners o disponibilitat de comprar, la prospectiva ens permetrà identificar què faran la gent. Quan això ho analitzes, home, sempre pot ser que no sigui cert, que després no ens... Però llavors podem descriure quines evidències tenim per dir que d'aquesta manera això és més probable o és menys, o es dona més entre dones o homes. És a dir, tot això ens permet també crear idea, imaginari de futur. I això, com comprendreu, en pedagogia és molt útil, perquè pot ajudar a identificar problemes primerencs, a planificar programes de millora, etc etc. No? És per això, i a veure si aconsegueixo que això funcioni i vagi al següent, ara sí, que les opinions que a vegades diu la gent gratuïtament, ensenyar per competències és un desastre, etc. Si mirem les dades, es poden anul·lar de seguida. Hi ha molta gent que actualment està pensant que potser la pedagogia s'ha anat massa per la part afectiva. Les dades demostren el contrari, que quan més poses atenció a l'alumnat, millor és el seu rendiment. També podem veure que des que s'utilitza el concepte de competències, l'educació ha millorat, i no només en quantificació. Des de l'any 2000, els objectius del mil·lenni eren escolaritzar tothom. Doncs per Espanya això va resultar en un increment de graduats de secundària. Hi havia molta gent que només feia primària, però amb aquest estudi prospectiu de que anirem cap allà, els recursos que es van posar a l'educació van ajudar que l'educació a Espanya millorés amb l'educació secundària. És important veure, doncs, que no es tracta només de saber l'estadística, sinó per què la fem servir i quin impacte té. L'impacte del que fem és tan important o més com la planificació inicial, perquè si no, planificar està molt bé i utilitzar l'estadística encara millor, són evidències. Però si veiem l'impacte podem readreçar, redireccionar i establir programes complets. És per això que quan em pregunten en el marc de la inspecció què fa la inspecció educativa, home, nosaltres podem veure què pensa el món de nosaltres. En inspecció, jo l'he preguntat a la GPT que faci una imatge d'inspectors o inspectores. Molt bé, quan l'he preguntat per un inspector espanyol, m'ha fet una dona. Quan he preguntat un inspector europeu, m'ha fet un home. Doncs jo aquí ja veig que hi ha alguna cosa que s'ha d'explicar, que s'ha de treballar i potser valorar com veiem els dominis a nivell internacional i com veiem els dominis educatius a nivell individual. No? Això vol dir que no es tracta només de veure el que diu la legislació, sinó com actuem com a col·lectiu a l'hora d'interpretar les dades o de presentar-les. No? En el nostre cas, si vas a mirar la Inspecció d'Educació i les seves finalitats, doncs com a poder públic ens dona la capacitat d'estudiar la realitat garantint el compliment de la llei. No? La idea és homologar en totes les autonomies una mica l'oferta que té el sistema educatiu estatal. Aquesta és la nostra funció. És molt legalista, però a l'hora de la veritat també ens estableix la legislació, sobretot l'autonòmica, què podem fer i per què ho fem. Per mi és més important el per què. Allò us deia quina recomanació fa, no? Perquè això ens ajuda a millorar el món. Si realment és només poder entrar als centres, anar a mirar les notes, demanar els documents, això és una tonteria. El que realment importa és veure com pots ajudar un centre, com pots ajudar una família, com pots ajudar a un grup d'alumnats que potser estan desatesos. No? I des del món de la pedagogia, aquesta idea de prospectiva amb ètica crec que és necessària i imprescindible. Les actuacions d'inspecció, i això t'ho dirà qualsevol que estigui a la inspecció, diu conèixer, analitzar i avaluar la realitat. Sí, però sobretot valorar l'impacte, arbitrar solucions i recomanar actuacions a l'administració perquè ajudi els centres. És a dir, no només els centres perquè facin, que això moltes vegades els bons professionals ja ho fan, sinó recomanar a l'administració que falten recursos, que donguin empentes, etc. Perquè l'educació que volem tots és evident que ha de ser diversa i oferir a tothom els seus 15 minuts de glòria, però també hem d'oferir, amb tots els recursos que tenim, físics, espaials, temporals, curriculars, una millora que garanteixi l'accés, que garanteixi l'accés a l'educació, al gaudi de l'art, a la participació, a la convivència, etc. Només a la millora acadèmica no seria suficient. Per això, nosaltres, quan diem quines dades utilitzem, doncs utilitzem els resultats
També utilitzem els processos, les tendències, no només metodològiques, sinó també les tendències de benestar, de participació i l'impacte. I és per això que les condicions per l'educació per nosaltres han de ser les mateixes que per qualsevol altre valor estadístic. Dades vàlides, que medeixin el que toca, processos fiables, que estiguin fets de la manera adequada i un impacte significatiu, que realment ens ajudi. No? I la triangulació està clara, documentació, professorat, alumnat, és a dir, quan més espais de recollida de dades tinguis, millor. La veu de l'alumne és primordial. I si mirem dades, doncs nosaltres podem veure l'evolució en els darrers anys. Mira, aquestes acaben de sortir. La setmana passada vam publicar les dades de resultats de competències bàsiques, de primària i de secundària. Si vas a mirar l'evolució, actualment podem dir, home, doncs el Covid està clar que en algun cas és distorsionador, però les dades actuals són preocupants en aquelles que estan pitjors que l'any passat. I, en canvi, van millorant aquelles que sí s'han treballat i donen millor resultat en aquest any. No? I això ho podem fer a primària, i ho podem fer a secundària, i podem veure doncs, que és sistemàtic la pèrdua en certes llengües o és sistemàtic el rendiment baix de tecnologia. No? Sense mirar massa, ja ho mirareu després si teniu ganes, el que sí podem anar a mirar és que, a més, en cada una d'aquestes àrees, el percentatge d'alumnes que estan pitjor o que estan millor també és rellevant. Fixa't que si tinguéssim 3 alumnes superdotats i 2 que no se'n surten, la mitjana estaria molt alta. És allò de si tu menges un pollastre i jo no menjo cap, la mitjana és el 50%. No, home, no. Anem a veure com estan en els quartils. I la inspecció es fa aquests estudis. Mirem, doncs, en cada una de les àrees, com que ens hem compromès amb Europa en què no podem tenir un fracàs superior al 15%, tenim problemes en alguns llocs i potser estem millor del que esperàvem en alguns altres, perquè també demanem que com a mínim el 30%, 25% deien aquí a Espanya, perquè no arribem a molts àmbits, no? Però més del 30% estiguin en el sector alt. Bé, podem mirar en cada un dels àmbits com aquest any han sortit i què hem de fer de cara als altres anys. Però també hem de mirar què hem de fer amb aquesta canalla quan acabin secundària. Per tant, aquí també identifiquem el que està bé, el que és millorable i el pitjor. Són dades de qualitat fina, però després hauríem d'anar als centres i això és el que fem. Amb les dades, comparem les dades de cada centre i planifiquem què és el que ha passat un any i un altre i mirem què es pot fer millor, no només l'avaluació d'impacte, sinó la recomanació perquè les coses funcionin bé. En cada centre passem ja per les aplicacions pedagògiques i diem, home, si seguim fent els exercicis que fèiem abans, allò de, mira, omple els forats, aquí tenim una sèrie de paraules, i és classe d'anglès, per omplir una nevera, no? Aquí l'alumne quin esforç mental ha de fer? En realitat és identificar els números amb la paraula en anglès, memorístic total. Doncs hem de canviar la metodologia perquè les competències bàsiques ja no van per la memòria. La metodologia aniria potser perquè l'alumne A i l'alumne B comparin i millorin el que tenen cada un d'ells i ho puguin intercanviar. Aquí, com a mínim, parlen, es comuniquen, col·laboren. Això seria un pas de progrés. Ara, de cara al futur, el que estem mirant és que es solucionin problemes de la vida real. Per tant, tenim una nevera i amb això què faries com a menú? Negociem-ho, mediació, enteniment, discussió entre els que no acabem d'estar d'acord. Clar, són competències molt diferents i totes en anglès. El mateix programa d'anglès el canviem perquè veiem els resultats estadístics de les àrees, mirem com estan en els grups i canviem les metodologies de treball. Això és el que és important. Clar, evidentment, això acompanya de coneixement pedagògic, de treball específic, però llavors necessites poder comprovar-ho. Jo, després d'aquesta parrafada, us preguntaria, amb aquest examen de matemàtiques, si tingués 5 segons per parlar, necessito 5 segons per pelar una mandarina, quants trigarem en pelar 10 mandarines? Preparats? Va, en el xat. Tic-tac, tic-tac, tic-tac.
No ho veig, Ho sento, però estic mirant i veig que tinc una pregunta i no veig el xat. Ara, xat. De Algú moment pot veure, no m'ho diu? contesta ningú. Hi ha gent que No li costa contesta. multiplicar. A veure, Vale. Ja tirem massa mà del WhatsApp, Va, doncs ara ja Lucía, vaig contestant, ara sí. Lucía, digues alguns. M'ho pots llegir? Perquè és que no l'obriré, perquè si no tinc... És el número 50. Vale, el número 50 m'ha sortit al carrer. Massificant, sí, Val? molt Doncs tacotón. potser no he treballat prou bé el que acabava d'explicar. Perquè en realitat aquí en el grup, si jo repartís les mandarines i cadascú fes la seva responsabilitat, 10 mandarines entre tothom, seguiríem trigant 5 segons. Perquè ho faríem tots junts a la vegada, sí o no? Clar. Doncs aquesta mirada, l'estadística, ens l'ha de poder donar. Fixeu-vos que jo he posat 3 frigorífics, he explicat 3 maneres de treballar. Hem d'acabar integrant això en com treballem nosaltres, no? Perquè, de fet, el que és important és el canvi d'actituds, no només els números. Clar, 50 segons és... no es pelen, mira, falta la E. No es pelen, no, la idea és, entre tots, 5 segons. Doncs això és el que hem de fer. Recordar que l'estadística ens ha de servir per solucionar emergències i dir, ui, aquest centre està fatal, anem-hi, però també per solucionar injustícies. Ei, els centres públics que no reben tanta ajuda van pitjor que els centres públics que sí reben ajudes. Doncs no sempre és veritat. Moltes vegades depèn com es posa el professorat i les famílies. Si es comuniquen bé, molts centres amb mals àmbits i amb males notes inicialment milloren molt, només que amb la comunicació família-escola. Doncs això s'ha de poder veure, s'ha de veure en què, s'ha de veure com ho han fet, i llavors això és el que ens ajuda a canviar les expectatives. No només a fer millor el món, sinó a canviar l'imaginari del món, a canviar el número 50 que automàticament es cau al cap. Hem de començar a pensar com treballarem i com treballarem de diferents maneres. Només us passo, jo acabava aquí, però us passo uns indicadors, que són els indicadors que normalment no veu ningú. Amb els centres els hi aportem no només les competències bàsiques, sinó més dades. Ells poden veure els centres que tenen la mateixa tipologia que ells, que són els grocs, i els seus propis resultats, que aquí són els blaus. Aquí veureu que aquest centre té molts més ENEs greus i permanents dels que tindrien els de la seva tipologia. I, en canvi, si mireu, l'absentisme de l'alumnat és molt més baix. I a primària, l'absència del professorat també. El 10% el de baix és el professorat. El que sí que sabem és que si vas a mirar en el mateix centre, les seves competències bàsiques són molt millors que d'altres centres de la seva tipologia. Per tant, alguna cosa estan fent bé. Hem d'anar a preguntar què és. I això és el que fa la inspecció. Mirar aquelles coses que funcionen malgrat el que s'esperaria estadísticament del centre i mirar com això ens ajuda a canviar les formes de treballar. Perquè l'absentisme docent o la mobilitat del professorat, etc. Fixeu-vos que aquí, en canvi, l'absentisme és molt baix i el professor se'n va. Aprenen molt en aquest centre i aproven les oposicions. I llavors molts interins han de marxar. Per tant, aquí veiem que en un centre on el professorat acaba aprenent, crea un problema al sistema, que marxa. Potser hauríem de facilitar que es quedi amb un plus econòmic. Aquestes són les recomanacions que fem des de la inspecció. Recomanar per la qualitat educativa, perquè no tot es compta, si estan aprenent o no, si són feliços o no, i, a més, anar treballant amb indicadors que s'han de convertir en horitzons i camins, però no és l'objectiu. Aprovar, potser sí, que el professor aprengui, està bé, però si se'ns marxa potser no funciona. I per això he posat algunes coses per comparar aquí. Veieu que la població a Espanya que millora de primària, que millorava de secundària en educació amb una edat és diferent que amb una altra. Hem fet tant esforç o més que el de Polònia, per exemple, però en canvi seguim estant per sota. I això és el que hem de veure. Els biaixos són molt diferents, hem d'estudiar-los. A vegades mirem que si només es recull
la part informada és allò de les competències bàsiques fetes només pels que no tenen necessitats educatives especials, no ens indiquen la fotografia del centre. Val? És per això que nosaltres mirem altres coses. Per exemple, el benestar de l'alumnat. Penseu que hi ha un marge comparatiu universal, que és els nivells de felicitat de la ciutadania, i nosaltres estem fatal. Malgrat tenim bons resultats econòmics comparativament amb altres dels països que hi ha aquí, que la veritat és que estem fatal. Vol dir que hem de treballar d'una altra manera. Tots aquests indicadors nosaltres els treballem i potser hem de començar a aprendre com despejar la X. A mi m'encanta aquest, Qui viu, aprèn. Qui no viu, no sé què passa. Doncs mireu, qui l'elimines, viu. No, doncs qui viu, aprèn. Però mira, qui no viu, no aprèn. Dit això, acabo aquí. Em sembla que ja m'he esplaiat molt i si teniu alguna pregunta, doncs la podem fer al final. Us deixo també la presentació, que us la passaré, perquè pugueu utilitzar-la. Deixo de compartir. Moltes gràcies, Neus. Un plaer sempre escoltar-te. Molt inspirador tot el que comentes i els exemples supergràfics. Moltes gràcies per tot. La presentació que m'enviïs o que ens enviïs la posarem en el campus per si algú la vol tenir i aquest enregistrament també el difondrem en el campus, amb la qual cosa també veiem que algun alumnat no ha pogut connectar amb el correu de la UB i ha tingut dificultats, doncs qui no hagi pogut estar aquí present doncs, també podrà veure aquest enregistrament. No hi ha dubtes de moment, però també és veritat, de res, Bonica. No hi ha dubtes de moment entre l'alumnat, estem pendents, mirant el xat i de més, però bueno, podem fer al final de les 3 conferències, doncs, si a algú se li acudeix alguna dubte, doncs també el podem fer al final, d'acord? De totes maneres, jo animo l'alumnat que durant la intervenció, si volen interrompir o volen dir alguna coseta, hi ha la Inés que diu que s'ha fet molt interessant, ho diu des del xat, Neus, que no sé si els veus, que estan felicitant. No podia veure el xat perquè ho tinc muntat de manera que si Sí. Exacte, una cosa o l'altra. Doncs bueno, ja t'ho dic jo que sí que hi ha hagut aquest feedback i en tot cas al final doncs, recollim també doncs, alguna intervenció més si convé i ja dic, aprofitant que està una persona amb tanta experiència en inspecció educativa i també a secundària i a primària, doncs si teniu algun dubte específic doncs, també el podem recollir. Donem ara pas a un segon gran àmbit, deixem l'educació formal una mica a banda de moment i ens anem a obrir el meló del tercer sector, de l'educació social i com des de la pedagogia doncs, també tenim molta cabuda els pedagogs i pedagogues aquí, a mans de l'Ares Cruz, que també té un molt bon currículum i el vaig intentar també resumir llegidament. També és pedagoga, de fet és una de les persones que us comentava que va estudiar pedagogia a la nostra universitat, així que, bueno, i no sé si ho puc dir, Ares, però és que és curiós que diu que va estar presenciant justament un cicle de conferències que tenim aquí avui. Per tant, l'Ares és una mica més jove, tot i que ja té una trajectòria important, i que justament també ens comentava que l'últim ponent ella el va escoltar, o sigui que també donar les felicitacions al Diego, que és l'últim ponent que tindrem avui, i el més veterà en quant a la seva participació en aquest acte d'avui. Per tant, seguim amb l'Ares Cruz, que és pedagoga, té una sòlida trajectòria en l'àmbit educatiu i especialment en l'àmbit social, que actualment treballa com a tècnica de projectes al Departament de Consultoria i Estudis de la Fundació Pere Tarrés, bastant prestigiosa, on està desenvolupant i coordinant iniciatives de recerca aplicada, avaluació i també disseny de programes socials i educatius. Abans d'això, anteriorment, havia estat professora en formació a la Universitat de Barcelona, per tant, també potser l'heu pogut tenir de professora alguns de vosaltres. Crec que el DOE, ara no sé si DOE o Teoria i Història, DOE, ho he dit bé? Molt bé, molt bé. Amb experiència en docència, innovació educativa i especialment anàlisi de dades, que és una mica el que ens vindrà a portar avui aquí, com aquesta anàlisi de dades l'ha pogut desenvolupar en la seva feina de pedagoga. També ha treballat en l'àmbit comunitari com a coordinadora de Casal de Barri de Pau, liderant projectes també socioeducatius centrats en la inclusió, la participació veïnal
i el benestar emocional. El seu perfil combina llavors lideratge, gestió de projectes, recerca, avaluació socioeducativa, amb una visió molt integral orientada a la transformació social. Ara ens donarà 5 cèntims segurament de tot això. A nivell de currículum podem dir que ha fet també un màster en docència universitària i també un altre en investigació i canvi educatiu i destaca per la seva capacitat d'organització, creativitat, compromís social i també és autora de diverses publicacions en educació, gènere i també mitjans digitals. Per tant, també podeu aprofitar per fer-li consultes en aquestes temàtiques. Jo li dono la veu a l'Ares, que segurament ens il·luminarà en com l'estadística també l'acompanya en aquesta feina pedagògica en l'àmbit i el sector social. Gràcies, Ares. Moltes gràcies a tu, Ruth. Doncs bé, començo compartint. Pantalla sí, no? Crec que ja està compartint. Vale. Perfecte, doncs, bueno, com ha comentat la Ruth, jo soc l'Ares i soc una pedagoga que treballa en l'àmbit social com a tècnica de projectes a la Fundació Pere Tarrés. I, bueno, ja sabeu, avui venim aquí a parlar una mica de l'estadística, que jo ja sent estudiant de pedagogia era una assignatura que causava una mica de respecte, inclús una mica de rebuig, podria dir, no? I el que intentem avui aquí als 3 ponents doncs, és acostar-vos-la una mica, no? Des d'una part molt més aplicada. Bueno, perquè al final la pedagogia social i la consultoria, que és l'àmbit en el que jo estic, és una eina molt potent per poder entendre i transformar la realitat social que ens envolta. I és el que us intentaré demostrar en aquests 15 minuts que tinc. Bueno, com que ja ha fet una superbona presentació la Ruth, no fa falta que em presenti més, però jo sí que, com ha comentat ella, soc formada aquí a la casa, just vaig acabar el grau el 2018, però sí que vaig seguir formant-me. Jo el que vull destacar d'això és que, per molt que veieu que vaig fer un màster en investigació i canvi educatiu, les assignatures que vaig escollir eren d'anàlisi qualitatiu i no pas quantitatiu. I això és perquè us traieu una mica el pes de que per treballar amb estadística s'ha de ser un expert o haver estudiat matemàtiques o haver estudiat estadística. Es necessita tenir ganes i es necessita tenir interès en entendre què ens pot dir l'estadística i com ens pot ajudar en el nostre dia a dia com a pedagogs. Vull disculpar perquè estic amb obres i no sé si m'escolteu bé, que just ara s'han posat a picar. D'acord. Com ha comentat la Ruth, he estat tant professora aquí a la universitat fins fa ben poc, també he estat coordinant un casal de barri i ara com a tècnica de projectes. En aquests 3 llocs de feina he tingut més feines, evidentment, no? Però podent aplicar la pedagogia, aquests són els 3 més importants, en els 3 he tingut que utilitzar l'estadística d'una manera o una altra. O sigui, de l'estadística no us escapareu ben fàcils quan comenceu en el món laboral, no importa en quin àmbit estigueu. Aleshores, una mica perquè comencem a plantejar-nos preguntes, no? Per què és important parlar d'estadística en pedagogia social? Doncs bé, jo en el meu dia a dia, quan arribo a la feina, quan me'n tinc afrontant els diferents projectes en els que estic, em faig moltes preguntes. Des de saber si un projecte d'inclusió social està funcionant o no, saber com detectar situacions de vulnerabilitat o saber el nivell de benestar emocional que estan tenint els estudiants abans de que es cronifiquin, com avaluar l'impacte d'un programa, d'un projecte, d'una formació. Totes aquestes preguntes es poden respondre amb estadística, perquè l'estadística el que a mi em dona són unes respostes basades en evidències, unes evidències sòlides i no només en una intuïció que jo pugui tenir com a professional del quan sembla que està funcionant o sembla que no, aquesta persona pot tenir aquest nivell o aquest risc de vulnerabilitat. L'estadística, les eines que jo tinc dins l'estadística em donen aquestes evidències que em permeten tenir una base sòlida per poder actuar. D'alguna manera, l'estadística a mi el que em permet és mesurar canvis, comparar situacions i prendre decisions informades. Per això és important estar alfabetitzat en estadística, en pedagogia. És cert que moltes d'aquestes preguntes que us he proposat també les podríem respondre de manera qualitativa. Però és cert que l'estadística ens dona una altra mirada, una altra perspectiva diferent, que ens pot aportar moltíssima informació, i sobretot quan parlem de grans volums de persones o grans volums de dades. Aleshores,
Jo treballo a la Fundació Pere Tarrés, com ha dit la Ruth, en un departament en el que ens dediquem és a fer consultoria i estudis de caire més socioeducatius. En aquest sentit, dins una consultoria el tema és clau. No sé per què, però sempre anem amb el temps just. Els projectes sempre eren per ahir. No tinc molt clar per què passa aquesta situació, no? Però això el que fa és que, a més de que anem amb el temps molt ajustat, els nostres projectes el que intenten és tenir un impacte a un gran volum de persones. I en aquest sentit l'estadística és una gran aliada per nosaltres perquè ens permet tenir aquest gran volum d'informació i de dades que ens permeten saber què està passant, com ho estem fent i com podem introduir millores. Aleshores, per deixar una mica la part més teòrico-conceptual de banda i anar més a aplicacions pràctiques que jo utilitzo en el meu dia a dia, actualment com a tècnica de projectes a la Fundació Pere Tarrés. Doncs primer de tot per avaluar projectes. Avaluar projectes és una eina molt necessària des de saber quin és el grau de consecució dels objectius d'un projecte, saber si s'han assolit i en quin grau, fins a avaluació de formacions, avaluacions de millora o avaluacions d'impacte d'un projecte. També fem molt l'ús de l'enquesta a l'hora de fer estudis, perquè ens permet arribar a un gran volum de persones i saber què és el que està passant a temps real en el nostre entorn. Però també, evidentment, trobem aquesta satisfacció en formacions basades en escales de Likert. I, per últim, també fem creacions d'escales i de test. Abans la Neus ha comentat tot el tema de mesurar i de veure el benestar dels alumnats, del nivell de felicitat. Per saber tot això necessitem tenir uns testos o unes escales que ens ho mesurin. Doncs totes aquestes escales i testos un pedagog les pot crear en base a l'estadística. Diria, pel que m'han xivat alguns dels professors, que encara no heu arribat fins a aquest punt a nivell de continguts de classe, però estic segura que arribareu ben aviat i veureu l'útil que és aprendre a fer totes aquestes escales, aquests testos, perquè en el dia a dia d'un pedagog ens donen informació molt útil. Però bueno, us vaig a posar alguns exemples molt més clars, per exemple, amb l'ús de l'enquesta per fer estudis. En aquest cas, tenim un estudi de lleure, ara mateix que estem duent a terme dins la Fundació Pere Tarrés, i el que volem fer és veure per què cada cop els joves estan menys interessats en el lleure educatiu, en participar del lleure educatiu. Evidentment, per aquest estudi no només ens basem en una enquesta, també tenim una part d'aproximació qualitativa, però sí que l'ús de l'enquesta ens permet veure exactament què és el que està passant, veure tendències, veure relacions, verificar hipòtesis que creiem que poden estar succeint, però necessitem verificar-les, necessitem saber exactament què està passant i amb evidències. Aleshores, ara us he presentat dues preguntes que tenim en el nostre qüestionari, en la nostra enquesta, molt bàsiques, si has cursat o has cursat el curs de monitors, i una altra de si has fet voluntariat en el món del lleure. En aquest sentit, el meu anàlisi podria quedar-se aquí en una estadística molt descriptiva, molt simple, molt bàsica, amb un recompte, quants han contestat que sí, quants han contestat que no, el percentatge de cadascun i llestos cap a casa. Però l'estadística em dona molt més i em deixa aprofundir en aquestes dades i veure coses que potser no s'estarien veient tan a simple vista, no? Em deixa creuar, per exemple, dades, preguntes. I en aquest sentit, veure si hi ha algun tipus de relació entre la gent que ha fet voluntariat en el món del lleure i després ha cursat el curs de monitors. Això simplement, jo em puc fer una hipòtesi, puc dir, evidentment, si has fet voluntariat en el món del lleure, seria lògic que després poguessis fer el curs de monitors. Però necessito una dada, necessito una evidència que recolzi aquesta hipòtesi que jo tinc. Doncs l'estadística amb aquests càlculs me l'està donant. Jo el que faig amb una enquesta és dipositar tota la base de dades que tinc, que me la donen en Excel, en un programa, no tenim l'SPSS, però utilitzem el Jamovi, que funciona estupendament, i em permet fer aquestes taules i a través d'aquestes proves del Chi quadrat i de la V de Kramer veure quines tendències tenim, si aquesta hipòtesi que jo tinc és certa o no, i en quin grau, si és més forta aquesta relació, és més dèbil,
més moderada. I això realment ens dona una informació realment molt útil per després poder adaptar projectes, dissenyar intervencions, etc. I perquè entengueu una mica, totes aquestes proves que jo estic fent, que estan aquí, que us estic mostrant en aquest PowerPoint, l'estadística que necessites no és una estadística molt elevada, no necessites ser un expert, no necessites ser de les persones que a batxillerat traieu un 10 en matemàtiques. No és necessari, necessiteu tenir interès, saber per què necessiteu les dades, per què us serviran i tenir, evidentment, una base d'estadística, que per això teniu l'assignatura, i això, i anar-vos reciclant a poc. I si no, actualment existeixen un munt d'eines online que us poden ajudar a interpretar i entendre dades, però sempre és millor que tot això ho tingueu ja en el vostre background formatiu per evitar que sigueu uns estudiants informats i més estan en l'àmbit de la pedagogia. Un altre exemple, no? Imagineu-vos que volem saber si un grup de persones o una família, estudiants, volem saber si es troben en una situació de vulnerabilitat. Podríem preguntar-los directament. Seria segurament molt incòmode la resposta que ens podrien donar o com es podrien sentir ells quan els fem la resposta. Aleshores, tenim altres eines per poder saber aquest grau de vulnerabilitat de les persones o de famílies, estudiants, etc. Primer de tot, per exemple, si estiguéssiu davant d'una intervenció social, estiguéssiu com a psicopedagogs o fent un estudi simplement en l'àmbit social i voleu saber el grau de vulnerabilitat que hi ha al vostre voltant, en un barri, en una escola, en un districte, etc., doncs amb una simple escala en què anéssiu contestant preguntes i que al final us donés el risc de vulnerabilitat que aquesta família, construïts, però si en algun moment necessitéssiu una nova eina per mesurar alguna cosa que no està encara disponible, l'hauríeu de construir vosaltres i la construcció es fa en base a estadística. I què millor que un pedagog per poder saber què vol dir ser vulnerable en un ambient, per exemple, escolar, definir aquests indicadors, definir després unes variables per poder construir aquesta escala. No només són números, és també aprendre aquesta mirada de construcció, l'estadística. I en aquest sentit, les dades que jo podria obtenir, tota la informació que em pot donar l'estadística, m'ajudarà a passar d'aquest conjunt d'informació i dades que podem obtenir a una imatge clara i útil sobre el que està passant en un context. I amb això prioritzar, com us deia, intervencions o dissenyar polítiques o projectes més ajustades a la realitat que ens envolta. Així, d'alguna manera més simple, les dades, en el meu cas, en el que jo treballo, m'ajuden a convertir realitats complexes en coneixement molt més aplicat i contextualitzat. L'estadística no és l'enemiga, és una companya. Quedeu-vos amb aquesta frase, sisplau. És una eina més que tenim els pedagogs per poder desenvolupar la nostra feina, sigui l'àmbit que sigui. Però sobretot en l'àmbit social és una eina molt poderosa. Molt poderosa perquè ens dona rigor, ens ajuda a comunicar millor i sobretot ajuda a visibilitzar realitats que moltes vegades no tenen veu. No penseu en l'estadística ni en els números que representa moltes vegades en què són això, un número ja està, sinó que cada número, cada percentatge, cada gràfica que feu representen persones reals, representen històries, representen situacions i contextes diferents que necessiten també ser escoltats i ser explicats. És per això que també dir-vos que l'estadística representa, per mi, moltes vegades la veu col·lectiva de les realitats socials. No parlem de persones concretes, però sí parlem de col·lectius i veiem tendències, patrons que ens ajuden a entendre millor la societat en la que vivim i d'aquesta manera també actuar amb més impacte si la coneixem. Així, per acabar ja, uns consells pràctics que crec que us poden servir i que ja els he anat dient al llarg de la presentació, però no volia oblidar-me'n, no? I és repetir-vos, no tingueu por a les dades, no fa falta que sigueu estadístics ni matemàtics,
per poder utilitzar l'estadística. Necessiteu tenir interès i estar informats. I tenir un propòsit, tenir una pregunta que fer-vos. Què és el que vull entendre o millorar? I a partir d'aquí començar a buscar, començar a veure de quina manera l'estadística també us pot ajudar a fer-ho. Quina dada necessiteu per poder contestar aquesta pregunta? L'estadística no només és per comptar, és molt més que això. Ens ajuda a pensar millor i mirar la realitat des d'una perspectiva molt més profunda i per donar més solidesa a tota la feina que fem. Al final, com a tècnica de projectes, tots els projectes que desenvolupem, la majoria d'ells, que són en base a subvencions públiques, necessitem finalment fer una memòria justificativa ens han donat uns diners públics i necessitem justificar-los. Necessitem demostrar que realment el projecte que nosaltres havíem dissenyat, que té una part petita d'investigació per contextualitzar, però sobretot és intervenció, justificar que la intervenció que hem fet ha tingut un impacte en el públic objectiu que havíem decidit a l'inici del projecte. L'estadística ens ajuda a poder justificar tot això i a dir sí, hem impactat a tanta població i en aquesta tipologia, etc. O sigui, és molt útil. No ho penseu només com 4 gràfiques que ens ajuden amb uns percentatges i ja està. Realment ens ajuda molt a entendre els contextos socials. En definitiva, l'estadística per mi és entendre, avaluar i transformar socialment. I a més, si la sabem utilitzar bé, també es pot convertir en una eina de justícia social, perquè ens ajuda a descobrir coses que a vegades, o tendències a nivell de problemàtiques socials que a vegades encara no es veuen a simple vista. I res, fins aquí una mica la meva presentació, espero que hagi pogut escoltar bé tot i el soroll que tinc a casa i si teniu cap pregunta, doncs al final de la sessió us la contesto. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Ares. Realment ha estat una gran presentació també i jo crec que molt propera perquè jo crec que l'estudiantat pot veure molt clarament aquesta aplicació, aquest objectiu que teníem en un futur professional que no tenen tampoc molt, molt lluny. Així que molt bé, moltes gràcies. I no hi ha dubtes des del xat, com a mínim ningú ha aixecat la mà que haguem vist, però esperem que al final de la tercera intervenció que tenim ara, doncs que puguin haver més dubtes o comentaris i us animem, us animem des de l'equip docent moltíssim. La feina és nostra de mantenir i convidar a persones d'alta rellevància que us puguin ajudar i per tant hem d'aprofitar i podeu aprofitar aquesta ocasió. L'ideal hagués sigut presencial, de fet ho havíem organitzat així, ha sigut la pluja la que ens ha fet fer aquest canvi a última hora i també faig aquest agraïment també formal a tots i totes, tant estudiantat com també ponents, d'haver tingut aquesta flexibilitat a última hora, com qui diu, de poder-ho readaptar i reconduir i per tant això també és de valorar. I donat el sistema que estem ara, doncs donem peu a en Diego Alonso, que seria el tercer i últim ponent que tenim, en aquest tercer àmbit també gran que és la professió pedagògica. Mira, ara justament hi ha un dubte, Ares, que si vols el contestes, perquè ja que el tenim aquí, que diu què vol dir Z-score com a mètode per conèixer el grau de vulnerabilitat. Clar, penseu que les puntuacions Z encara no les hem explicat, t'ho dic a tu, Ares, estem encara acabant la descriptiva, crec que ningú grup ha començat la probabilitat, però si t'animes a contestar una miqueta, sabem que encara... Sí, endavant. La Cati m'ho va dir, que encara estaven amb la descriptiva i que encara no havien arribat amb taules de contingència o inclús amb normalitzacions. Aleshores, per fer una escala de vulnerabilitat, és el que us deia, si volem mesurar vulnerabilitat o competències digitals, necessitem definir què és el que vol dir aquest concepte. I dins d'aquest concepte, aquests indicadors, que convertim després a variables, clar, podem estar mesurant coses molt diferents i que no tenen res a veure. Clar, això en una escala no es podrà mesurar coses si no es poden comparar. No podem mesurar el nivell de renda d'una família amb el nivell d'estudis. No són comparables. Aleshores, el Z-score és un procés de normalització en aquest sentit que ens permet igualar en aquest... No sé si seria la paraula tècnica, però d'alguna manera ens permet posar que siguin
variables comparables, per poder després la fórmula ens pugui donar un índex en el que ens digui quin nivell de risc tenen. Però és una fórmula, és un mètode que s'utilitza a nivell estadístic per poder normalitzar les variables i que siguin totes comparables. Crec que ja ho donareu més endavant, amb més profunditat. Ja us dic, jo no soc experta en estadística, però sí l'estadística, a poc amb les meves ganes de voler aprendre, millorar i poder-la aplicar en el meu dia a dia, doncs es van aprenent coses i aquest és un mètode que nosaltres utilitzem molt per fer aquestes escales o tests de competències. Moltes gràcies, Ares. Has contestat molt planer i molt bé. Sobretot en estadística sí que tenim una primera base de tipificació i de canvi de valors, i en instruments, que és una assignatura que ve a continuació, encara més tot el tema... Nosaltres ja parlem de les puntuacions zetes, però en instruments li donen un major sentit a l'hora de poder utilitzar-les. Doncs ara sí, si no hi ha més dubte, sí, la Aisazu posa ahí el PSA, també és un mètode. No sé si li vols contestar també ara. Sí, també és el mètode que utilitzem després perquè ens faci l'índex, en el cas de conèixer la vulnerabilitat, doncs l'índex de vulnerabilitat que ens dirà el que implica un índex o un risc alt, un risc baix i un risc moderat. És un altre mètode estadístic. Els he posat més que res perquè els coneguéssiu, però no per entrar en profunditat perquè ni jo sóc una experta i sé que ho donareu més endavant. Però són mètodes que s'utilitzen en estadística per poder fer aquesta construcció, en el nostre cas, de les escales que utilitzem. Molt bé. Doncs, Aisazu, si ja estàs conforme amb aquestes respostes, podem avançar amb el tercer ponent, que és en Diego Alonso, que ens ve des de l'àmbit empresarial, que seria el tercer gran àmbit que tenim de la projecció, diguéssim, professional de la pedagogia. I en aquest cas, en Diego no vol ser gaire presentat, es vol presentar ell mateix, comentat, però el coneixem de fa moltes edicions, no totes les 10, però bona part d'elles sí que ha estat present en aquestes conferències. Ha estat exalumne nostre, amb la qual també ha estat estudiant a la Universitat de Barcelona, però té una peculiaritat, que és que ell primer va estudiar infermeria, o sigui, va venir a pedagogia, diguéssim, com una segona carrera que l'ha acabat de potenciar, perquè està en el sistema d'emergències mèdiques, però ara ja està de cap d'estudis del sistema d'emergències mèdiques i, per tant, desenvolupar les seves dues grans àrees d'interès i de formació d'infermeria i de pedagogia en la seva projecció professional. Així que, sense més dilatacions, Diego, et dono pas també a aquesta darrera conferència sobre l'aplicabilitat de l'estadística, en aquest cas en l'àmbit empresarial i concretament en l'àmbit de les emergències mèdiques. D'acord, molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. Vaig intentar compartir la presentació. Sí que es veu, no? Entenc. Sí, es veu, Diego. Doncs, jo faig el meu punt de vista de si l'estadística, quina importància o rellevància pot tenir l'estadística dintre de la meva feina i englobada dintre de l'àrea de l'empresa, com bé ha dit la Ruth. Llavors, jo el primer que us diria és, faig una breu explicació del que ha fet la Ruth. Jo vaig començar a estudiar infermeria quan el típic, vaig acabar l'institut i vaig fer infermeria a la Universitat de Barcelona, una que ja no existeix, que es deia Santa Madrona, estava al carrer Escorial. Ara han fet pisos de lloguer, evolució social, li diuen, no? Llavors, després vaig estar treballant com infermer 10 anys, normalment als àmbits d'urgències i UCI, que és el que sempre m'havia agradat més. I també vaig començar a fer formació dintre del que era infermeria, amb els companys i companyes, dintre de la feina, que estava al clínic, i després vaig estar a l'Hospital Plató, també. Llavors, com em va agradar el tema de la formació, doncs vaig començar a estudiar pedagogia. Presencialment, aquí a l'OB, com ha dit la Ruth,
I segons el torn que tenia a l'hospital, doncs vaig fer uns anys de matí, uns altres de tarda, amb les diferències importants, diria jo, entre els dos torns, no? En diversos conceptes, però vaig anar avançant. Llavors, conforme anava avançant, va sortir l'opció d'anar a la universitat a fer de profe d'infermeria. Llavors vaig deixar la part més assistencial i vaig anar a fer de profe a la Universitat de la Gimbernat, no? És una adscrita a l'Autònoma que està a Sant Cugat. I vaig estar allà 6 anys, aproximadament. Llavors, dintre de diverses assignatures, sobretot de la part que més en sabia, i també com que estava dirigint un postgrau que teníem en emergències extrahospitalàries, doncs, va sortir la possibilitat de que volien un perfil semblant al meu, no? Doncs era això, un infermer amb experiència de docència ja en l'àmbit de les emergències i estaves acabant pedagogia. Llavors, doncs, me'n vaig anar al SEM. I al SEM porto ja 15 anys, Déu-n'hi-do, 10 dels quals vaig estar fent diferents tasques de pedagog, i ara fa ja 5 que continuo fent tasques de pedagog, però estic també com a cap d'estudis del SEM i fent també part de gestió, coordinació, bla, bla, per aquí. A nivell d'estudis, a part d'aquests títols, no, de grau, també sí que vaig fer màsters, postgraus de l'àrea d'infermeria primer, després de l'àrea de pedagogia vaig fer el d'ensenyament i aprenentatges en entorns digitals aquí també a la UB. O sigui que soc bastant carn d'UB de tota la vida, no? Per dir-ho d'alguna manera. I ara ja, com deia, soc el veterano aquí fent les conferències aquestes i he flipat una mica, no? Quan ha dit l'Ares, hòstia, si jo vaig tenir jo estava d'alumne, dic, ui, això no anem bé, no anem bé. Bueno, a part d'això, això anem de conya. El cas és que, no, en tota aquesta trajectòria, no, professional i després de tants canvis de cadires, no, jo sempre, i quan he tocat el tema de l'estadística, no, a nivell tant d'infermeria, no, com tant de pedagogia, sempre m'he trobat, i abans s'ha comentat, no, això aquesta visió d'alumnes de estadística, que palo, no sé què, no sirve para nada, vaya rollo. I la veritat és que és curiós, no? Perquè si jo miro la trajectòria i tiro enrere, quan vam començar a fer estadística ja a infermeria que fèiem, i aquí a pedagogia, quan vaig començar també fèiem servir, no poso els anys 90, no? A partir es feien servir totes les taules per treure les dades, no? És que a vosaltres sona ciència-ficció, això, no? Però per treure les dades hauríem de buscar-les en unes taules com aquestes, no? I després, a partir de les dades, no? Ja fèiem el raonament o la pensada, no? Que és després ja van aparèixer els paquets estadístics, SPSS o d'altres marques o empreses, no? Que ja et facilitaven els càlculs. Donaven la dada molt més ràpidament i s'havia d'interpretar, no? I ara, no, estem en una època que, clar, és bestial, no? O sigui, vosaltres ara mateix teniu el poder, no? de tenir la intel·ligència artificial en programes estadístics integrats, no? La part de la intel·ligència artificial generativa, que pràcticament el que has de tenir clar és la pregunta, perquè la resposta ja la tens i fins i tot et dona, dona opcions del que podries fer. Ostres. Clar, amb una visió de perspectiva i veient tot això, en realitat és que sorprèn molt, no? Que hi hagi aquesta pseudo-rebuig, no? a la part estadística, no? Buscant una manera d'entendre-us, no? Jo crec que possiblement aquesta frase s'ajusta, no? Seria, no? Dice que lo que se ignora, no? se desprecia. Si la suavitzen una mica més, no? Que potser seria l'ideal, podríem dir això, no? Lo que se desconoce, no? Se tiende a menospreciar, infravalorar, desprestigiar, relegar, obviar, temer, però és un tema de desconeixement. Vale? Crec que esteu en el moment i en el punt de que no hi hagi desconeixement, no? Heu d'aprendre, esteu en el lloc ideal per aprendre-ho i sobretot, crec jo, i aquesta seria part del que us volia transmetre, no? Heu d'entendre la importància que té tenir aquests coneixements, val? Per la feina del dia a dia nostra. Jo explicaré la meva, però ja abans, no? Tant la Neus com l'Ares
us han explicat que ho fan servir, no? Per què ho fan servir i quina importància té, no? Seria una mica el focus que m'agradaria que entengueu. Emmarco la feina d'un pedagog al SEM. O sigui, hi ha un pedagog al SEM? Sí, a part de jo, no? També tenim dintre de la unitat de formació i també una miqueta en tradició de que com que portem anys tenim alumnes de pràctiques també, no? De la pedagogia, de la UB, doncs al final ens quedem alumnes perquè hi ha la necessitat i si la cosa funciona, doncs... I tenim dintre de la unitat de formació, de les 7 persones que som, 2 són pedagogs i pedagoga, i també tenim una altra persona que va venir a fer pràctiques i està a l'àrea de recursos humans. Vull dir que sí que hi ha pedagogs a les empreses i són útils i funcionen. Val? Dintre de la unitat de formació, que seria l'àrea meva específica, nosaltres tenim un pla de formació intern per tots els professionals del SEM. El SEM, no? Les ambulàncies, tots dintre de les ambulàncies hi ha tècnics, emergències sanitàries, infermeres i metges. Tots aquests professionals tenen formació per conveni. Tenim un conveni bestial, que tenim 60 hores de formació anuals, dret a 60 hores de formació anuals. Llavors, totes aquestes hores de formació dels nostres professionals les creem, no? I les portem a terme des de la unitat de formació. Una barbaritat d'hores i un pla de formació que és monstruoso, però molt interessant per a l'altra banda. Una altra de les feines que fem és, com experts en tota l'àrea d'emergències i urgències, doncs a vegades ens demanen que fem formació a diferents empreses. Des de la més bàsica, que podria ser formacions en suport vital bàsic, en primers auxilis, en desfibrilació, a qualsevol empresa, fins a una miqueta més complexes. Per exemple, estem formant a professionals sanitaris. Per exemple, els metges o les infermeres dels CAPs, dels ambulatoris, doncs tota la part aquesta d'emergències també fem formació si ens la demanen i ens la paguen. Pràctiques, un altre gran àmbit de la unitat de formació. Perquè us feu una idea, nosaltres tenim aproximadament 1.300 alumnes a l'any venen al SEM a fer pràctiques i aquest gran volum d'alumnes, de residents de medicina, d'infermeria, d'alumnes de màster i tal, doncs també el gestionem des de la unitat de formació. I per últim, i també dintre de la nostra modalitat que fem servir en els nostres cursos, tenim una plataforma online de formació que es forma SEM i amb la qual la fem servir bastant. Penseu que el nostre model de cursos és bastant mixta i una part online amb tot el que és la teoria i sobretot tenim molta simulació pràctica real, en vivo, no? Al final tenim maniquís d'alta fidelitat per simular el que els professionals troben al carrer. Llavors, aquest model híbrid entre part online i part de taller és el que portem a terme en la majoria dels nostres cursos. Això és una mica així un flash ràpid de què fa, no? O què fa un pedagog dintre de la unitat de formació del sistema d'emergències mèdiques. I dintre d'aquest món, doncs, l'estadística què? Seria la pregunta. Doncs, anem per parts. Estadística descriptiva. Així que, com que heu començat a fer les classes i esteu en aquesta banda, doncs, jo us diria clarament que l'estadística, les dades, nosaltres funcionem amb dades. Llavors, les dades hi ha moltes maneres de presentar-les. Les dades són interessants, les presentes amb una graella com aquestes i t'hi dediques una sèrie de minuts a veure si realment quantes formacions transversals es van fer un any, quantes de nivell assistencial, quants tallers... Però, des del punt de vista, la presentació de les dades és molt important, perquè tots, i també ha sortit també, tenim poc temps. Hi ha molta feina i llavors el tiempo es oro. Per tant, tot el que sigui presentar les dades d'una manera amigable, fàcil i d'entendre, doncs ajuda. I això està a la vostra abast i no estem parlant de coses molt complicades. És qüestió de conèixer les eines que teniu i pensar una mica en com presentar-les de manera que siguin més entenedores, no seria la frase. Per exemple, si vosaltres veieu aquestes dues gràfiques, doncs en un cop de vista molt ràpid, diríeu, ostres, doncs mira, la lila aquesta està dient que de formació assistencial el 10% ha passat al 20% l'any següent, un 10% més. Bueno, és el doble. És important, no és important?
De la part, diguem-ne, aquesta verda es manté igual, l'altra s'ha reduït un 20% perquè passa del 60 al 40, bueno, al final són dades, no?, que inviten a pensar. Una altra imatge, el teniu aquí. Doncs nosaltres tenim aquesta formació que dèiem que feien a diferents empreses. És una gràfica en la qual estàs veient que dintre d'aquesta formació d'empreses, un 60% s'ha fet a empreses adjudicatàries. Un 6% s'ha fet en un apartat que nosaltres diem columna de la vida i un 35% a altres empreses. Bueno, és una distribució que realment en un cop de vista pots valorar si t'interessa o si no t'interessa. T'interessa? Sí. No t'interessa? Doncs, bueno, igual hauríem de reduir aquest percentatge i donar-li més pes o fer més inversions en aquesta part per donar-li més bola o rebaixar-ho. Al final són dades que et permeten fer una pensada, no?, de les evolucions d'un any a un altre, si segueixen la línia que tu creus o que la teva empresa t'està marcant o no. I en funció d'aquests resultats, doncs, intentar entendre el per què ha passat aquesta cosa i intentar solucionar-la o no. Però amb dades clares i fàcils. A vegades aquestes decisions no depenen de tu. Llavors has d'anar amb totes aquestes dades a la persona que ha de prendre la decisió i aquestes reunions han de ser ràpides i clares. Llavors, per tant, molt important portar tota aquesta informació de la millor manera possible. Les gràfiques són importantíssimes i heu de tenir molt clar com fer-les i de quina manera presentar-les. És una altra cosa interessant i fàcil, però ho heu de saber. Per exemple, jo no tinc ni idea d'això, però a mi ensenyen aquesta gràfica i una gràfica ben feta m'ha de permetre treure conclusions ràpidament. Si jo miro això i dic, ostres, doncs mira, és una evolució d'anys, no? I diu de número d'accions formatives. Sense saber gaire, doncs puc dir, hosti, doncs el 2010, Déu-n'hi-do, no? L'any que més es va fer, i el 2014 és el que menys es va fer. I del 10 al 14, Déu-n'hi-do, la baixada que hi ha hagut. Bueno, doncs és una gràfica molt clara que permet interpretar el que es consideri. Aquesta és una altra gràfica, si veieu, no sé si coneixeu el que és el Fundae. El Fundae són uns crèdits, no?, per la formació que hi ha a les empreses. Si no coneixeu, mireu-ho. Avui dia la informació està a l'abast de tothom. Informeu-vos pel tema Fundae, a nivell d'empresa és molt important i a nivell de feina per pedagogs és molt important que ho conegueu perquè us donarà sortides professionals. Hi ha moltes empreses que no ho fan servir i saber gestionar, no, tot aquest tema és un tema important per vosaltres. Si us fixeu en aquesta gràfica, el que diem, hi ha un crèdit disponible, no, que t'està dient aquí, no, crèdit disponible i crèdit assolit per l'empresa. Doncs, bueno, si us fixeu, aquí el 95% s'ha assolit, aquí el 100%, 100%, 97%, 100%, i aquí davallada. El 2012 no sé què va passar, però nosaltres vam aprofitar només un 60% del crèdit disponible. I després va anar remuntant. Bueno, una dada interessant que si algun directiu o gestor veiés, diria, hosti, què va passar aquí, no? I segurament hi ha una explicació. Segurament teníem una empresa que ens feia això i va deixar de treballar, o teníem alguna baixa de la persona del departament que s'encarregava d'això, no sé, segurament hi haurà una explicació. Però el que anem és que la foto sigui una foto clara i ràpida d'entendre per poder ser per qualsevol persona. També ha sortit abans, i crec que és molt interessant, ja no a nivell de professional pedagog, que també, però moltes vegades a nivell de cultura general. O sigui, l'estadística permet fer moltes pirules. I segons en quines mans, doncs, com a mínim que no em tractin de tonto. Seria la frase. I això, bueno, requereix certs coneixements bàsics de lectura del que estàs veient. Perquè moltes vegades s'intenta posar el focus en aquesta imatge és molt gràfica. Jo t'ensenyo això i dius, hosti, que bé, no?, que va tot.
vale? Però bueno, t'estic ensenyant el que jo vull que vegis. Vale? Llavors tu has de tenir els suficients coneixements per ser crític, no? Amb les dades que veus, per creure-te-les o no, i per fer les preguntes adequades per realment entendre, no? el que és realment, no? El que et volen explicar. Un parell d'exemples. Aquí veieu una gràfica, no? Amb una seqüència, val? De vendes, en aquest cas, en trimestres, no? I veus la primera gràfica i dius, ostres, que bé, no? Com han augmentat les vendes, no? I veus la segona i dius, bueno, aquí no han augmentat tant, no? I dius, no sé si és la mateixa gràfica. Val? Però si jugues amb les escales, visualment l'impacte que té és diferent. Una pirula fàcil de fer bueno, i que és fàcil també d'enganyar, no? I a vegades fa servir habitualment, segons el que es vulgui transmetre, no? És una altra de la mateixa línia, si us fixeu. Important, no? Sempre doncs, fer referència a l'escala que hi ha aquí. No? Perquè si segons com juguis amb l'escala i amb les dades no t'estan enganyant, no? És veritat el que diu aquí. Però, bueno, la manera de plantejar-ho, si fas una lectura molt simple, doncs sí que permet dir, oh, aquí molt malament, no? Aquest partit molt malament. Bueno, però igual és que no és tant, no? Per posar un exemple. El segon missatge, no? Ojo amb la veracitat del que es presenta, no? Per entrar una mica així més en què veieu la feina dintre d'un pedagog, no? Dintre de la unitat de formació, i posar-vos en el lloc, no? dels nostres professionals. Nosaltres estem ara treballant la detecció de necessitats formatives pel 2026. Val? O sigui, seria quins cursos farem el 2026 per tots els professionals del SEM. Bueno, estaria bé que penseu, no? I aquesta és la meva idea, no? Que a veure com ho faríeu, no, això? O sigui, com faríeu, no? Com decidiríeu quines formacions inclouríeu dintre d'un pla de formació com el que tenen els professionals del SEM? I faig diversos missatges, no? Perquè penseu una mica en el tema, no? Les necessitats formatives que tenen els professionals nostres, si us situeu, no? Estem pensant en el metge, la infermera i el tècnic de les ambulàncies, no? Que van pel carrer de suport vital avançat en general. A qui li preguntem què volen? No? Quines formacions volen? Els professionals? A l'empresa? A les línies estratègiques? Els responsables? Bueno, això s'ha de pensar. O sigui, en realitat, i parlem en termes estadístics, la mostra, no? Com millor sigui la mostra a què fas les preguntes, més adequats seran els resultats. Qual seria la frase, segurament. Per tant, una mostra adequada doncs, hauria de tenir representants de totes les categories professionals, no? Segurament hauria de tenir representants, el SEM està a tota Catalunya, doncs, segurament la necessitat formativa d'una infermera de Barcelona no és la mateixa que una infermera de la Seu d'Urgell, és possible. Vale? Per tant, una mostra adequada hauria de tenir, no? En compte tots aquests aspectes tan geogràfics. No? Com ho preguntem? Ens fem trucada telefònica als 1.000 i pico treballadors del SEM? Doncs no, l'ideal, quan el nombre, no, de la N és tan gran, doncs has de fer servir qüestionaris perquè si no és impossible abarcar-ho. Ara, si estigueu en una empresa petita i teniu 10 treballadors o 10 professionals, doncs l'ideal possiblement seria fer una entrevista als 10, però això depèn de l'eina que tingueu. Exemples de qüestionaris, bueno, m'agrada posar aquests exemples perquè veieu una mica, no? Això fa molts anys, una detecció de necessitats formatives així a lo cutrillo, vale? Paper, fotocòpia i posa una creu en 10 cursos de tota aquesta llista que tu creguis que t'interessin. I bueno, doncs la gent posava la creu, també demanava a veure si posarien a la llista alguna altra formació, i a partir d'aquí, clar, estem parlant fa anys, no? Pues papelitos, contaje, palitos i venga, i a funcionar. Val? Una altra opció, val? Més endavant, no? Doncs, bueno, més dades per poder creuar dades. Aquí hi ha un BIOS, a quina unitat estàs, dades diferents per creuament, i les dades, fixeu, doncs, amb una escala Likert,
no? I llavors no és quin curs t'interessaria, és quina importància dones, no, a aquest curs. I llavors, bueno, una manera de baremar la importància de cada persona permet treure mitjanes i creuar dades i, bueno, informació més acurada, no? Són exemples de qüestionaris de detecció de necessitats formatives que fem servir. Val? I després, com o no, doncs, bueno, doncs, tot això s'ha de presentar, no? Que és on anàvem també. Doncs, gràfiques, percentatges, informes de tots els cursos, comentaris que ha fet la gent, un informe que és a partir d'aquí d'on realment, no, treuràs tota la informació, val? Necessària per poder... Ui, ja no ho sé. Vale. Per poder prendre decisions del que s'ha sortit en aquesta enquesta. Faig més preguntes, amb la idea que penseu. Un pla de formació són cursos, només? O també s'aprèn amb altres històries? Com, per exemple, una conferència d'estadística. Es pot aprendre alguna cosa? Home, igual sí, no? Doncs el mateix, no? Nosaltres tenim jornades, updates, simulacres... Tot això són formacions o no són formacions? A tenir en compte. Sí, són formacions. Val? Nosaltres ho compatibilitzem, compta com hores de formació, tot això. Altres coses, molt de la nostra feina, sorpreses. Val? Entenem com per sorpreses coses que han passat, no? Que tu fas un pla de formació, tot controlat, les seves hores, les temàtiques, i pam, vola. Uf, ostres, s'ha de formar els professionals en tota aquesta història? Sí. Aquí, a tothom. Quantes hores, com, pla de formació, plantejat, doncs, amb canvis. Val? Amb canvis. Atemptats de país, incidents de múltiples víctimes, actuació en aquestes situacions, canvi de pla de formació un altre any. Val? Més recent, Covid, canvi de tot el pla de formació un altre any, amb històries que van succeint, no? És la realitat. Doncs això s'ha de tenir previst perquè pot passar i ens passa. Val? Ens passa. Més preguntes que ens fem. On fem els cursos? No? Tots aquí a la seu nostra, aquí a Barcelona, no? I fem venir el que treballa a Figueres, no? A fer un curs de 4 hores aquí a Hospitalet. Què penseu? Que s'ho prendrà de bona manera? El de la Seu d'Urgell, el de Tortosa, no? Que vinguin aquí a fer un curset de 3 horetes. Bueno, són cosetes que s'han de pensar. Nosaltres tendim també a territorialitzar els cursos, sortir de la seu i anar als diferents territoris perquè tothom pugui tenir millors condicions per formar-se. Quantes hores de formació oferim? Quantes edicions de cada curs? Bueno, són dades, o sigui, per prendre millor aquestes decisions, quantes més dades tinguem, millor afinarem. Això és un exemple d'una recollida de dades, no? Que vam oferir, no? Aquestes 35.000 hores de formació, val? I després, quan mires les dades, dius, al final vam realitzar 20.000. Hosti, i aquestes 15.000, què ha passat? No? La gent ha anat perquè eren totes a Barcelona i no li agradava. Ens hem passat de rosca a l'hora de planificar cursos. Bueno, hi ha moltes interpretacions d'unes dades. Val? Llavors, perquè veieu que la importància, no? Aquí estem parlant de diners. Val? Si s'han fet cursos que igual no està molt acurat, algo falla. Hem de pensar i hem de corregir. Més habitual, no? Ja, això més... Avaluació de les accions formatives. Com ha anat? Repetim o no repetim l'any que ve? Doncs, bueno, evidentment, doncs, tenim diferents enquestes de satisfacció de cada curs, amb valoracions de les formacions, valoracions dels docents, tot això ho passem a cada curs, al finalitzar el pla de formació, tot això es valora i es prenen decisions com les que hem comentat abans. Per tant, no? Estadística descriptiva. Complicada? No. Vale? Fàcil de portar a terme amb totes les eines que teniu? Sí. Temps necessari per tenir clar què s'ha de fer, tot això, i plantejar-ho de la millor manera possible perquè sigui, no, es pugui entendre de la millor manera possible per poder prendre decisions de la millor manera possible. Val? Aquí seria la frase. Estadística inferencial, que us soni, començareu a tocar aquest tema, no? Quan
no triguen gaire dintre del temari, i dues paraules claus, que són els contrasts estadístics i correlacions. Jo no entraré aquí, això li deixo a profes que us ho expliquin, però heu de conèixer com a mínim, per què serveixen. És la terminologia i per què serveixen. I després, amb tot el que hi ha avui dia, pots mirar i pots portar-ho a terme fàcilment. Però heu de saber el per què es poden fer servir. Dintre de les empreses, o com a mínim on treballo jo, nosaltres aquesta part d'estadística inicial sobretot es fa servir a les àrees més d'investigació i dades. Hi ha dintre una àrea de l'empresa més adreçada a recerca, investigació i dades, i llavors on fan servir totes aquestes eines estadístiques. Però, com a mínim, i a nivell de cultura, és important que una persona graduada en pedagogia conegui aquestes terminologies i sàpiguen per què serveixen. És important. Per tant, i tant que hi ha. Utilitat de l'estadística dintre del món de l'empresa. Molta en el sentit de que t'ajudarà a prendre decisions i a poder donar resposta a tots aquests interrogants que han sortit durant la presentació. Però no respostes, que això a vegades ho veus en professionals que dius, és un tema de rigor i de professionalitat. O sigui, l'altre dia s'ensenya més, una companya. M'han dit que el curs no sé què, falta una mica de no sé què, falta una mica de no sé quantos. I dius, però vamos a ver, això no és professional. Perquè està basant en comentaris, intuïcions, oïdes, de quantes persones parlem, d'un col·legui teu que t'ha comentat que no sé què. Això és professional? No, no és professional. No pots fer aquest plantejament en el món professional. Ha de ser més objectiu, ha de ser amb criteri, amb rigor, perquè si no, el que el rep, en aquest cas jo, doncs dius, joder, que cutre. Estem fent aquest plantejament, no és una manera de treballar professionalment. Per tant, el missatge és la utilitat de l'estadística en tot l'àmbit empresa, que és el que estic parlant jo, però també heu vist que els altres àmbits anem pel mateix camí. Et permet triar per on anem, presa de decisions amb evidència científica i amb rigor professional. Per tant, i això es valora molt. Nosaltres, quan una persona fa un plantejament basant-se en evidència, doncs la cosa canvia. I si es fa amb una presentació adequada, acurada, amb gràfics, que s'entengui bé i tot, doncs guanya molts punts la teva proposta. Per tant, us animo a que treballeu aquest tema, entengueu bé tot el que s'expliquin i ho feu servir quan aneu a les pràctiques, fins i tot. Si vosaltres teniu moltes hores fent pràctiques en una empresa, si teniu idees i maneres de presentar, domineu molt el Canva. Feu coses que els que estem treballant allà no dominem. Si vosaltres teniu idees i les podeu plasmar, feu-lo, perquè al final us esteu promocionant i teniu una vàlua que a l'empresa li interessa. Per tant, aprofiteu el moment vostre de les pràctiques per revaloritzar-vos. I poca cosa més. Doncs gràcies i si teniu alguna pregunta, doncs comentem. Moltíssimes gràcies, Diego. També agrair-te aquest apunt o aquesta picada d'ullet a les pràctiques externes. Els nostres estudiants són de segon curs, encara els hi queden 2 anys per fer-les, però sí que és veritat que molts d'ells i elles ja estan pensant cap a on enfocar-se, i les pràctiques és una molt bona ocasió per acabar-te de definir en quin àmbit, cap a quin sector, i el que està apuntant en Diego, molt interessant, també començar a
apuntar maneres cap a l'ocupabilitat, que és una transició que des de les pràctiques externes també es treballa. De fet, fem seminaris de pràctica reflexiva dedicades a l'ocupabilitat i a treballar aquesta conscienciació de les competències que s'han d'anar desenvolupant durant tot el grau, no només d'estadística, sinó d'altres aspectes. I el sector en el que feu les pràctiques és una molt bona oportunitat per posar-les de relleu, també les estadístiques, i per tant, d'alguna forma poden ajudar a aquesta ocupabilitat que tant us preocupa i és lògic que us preocupi en els moments actuals. Aprofito per fer un apunt que des del xat l'Ares ens deia, i és interessant i ho vull remarcar oralment, que és que a ella, a la seva entrevista a la Pere Tarrés, li van preguntar sobre la seva competència en anàlisi de dades i justament això podria haver estat un factor també important a l'hora d'aconseguir aquesta gran feina que ara ocupa de responsable. I per tant, animar-vos a això, a gaudir de l'assignatura i a veure-li una mica més de sentit, que sabem que és complexa a vegades a segon curs, no? Estem tot just començant a veure el que és la pedagogia. Doncs és important que també penseu en aquesta alfabetització estadística, els apunts i el potencial que us pot donar tant en les pràctiques com també en el vostre futur professional. Agrair als 3 conferenciants, que ha estat un plaer escoltar-vos, i tenim encara ben bons 15 minuts per poder acabar de compartir algun dubte. No sé si en el xat ara mentre parlava he vist que es movia. Són agraïments a tots 3, a tu últim especialment, Diego, però a les 3 ponències d'avui. Estan havent molts agraïments i diuen que és molt interessant i a dubtes no en veig cap, però és el moment de si voleu parlar amb la vostra veu i voleu comentar alguna cosa que us preocupi, especialment d'estadística, però si teniu algun altre dubte també el podeu plantejar, perquè ja que tenim aquí 3 professionals que estan ja en actiu i que han estudiat pedagogia i especialment 2 d'ells a la nostra facultat i a la nostra carrera, que han estat compartint entre ells, hi ha sinergies, no? El Diego crec que ha estat alumne meu, l'Ares ha anat a les conferències d'en Diego, possiblement l'Ares ha fet professora en alguns de vosaltres i possiblement també la Neus, que també va estar aquí un període fent docència, potser fa molts anys, potser no, amb aquest estudiantat ja no ha coincidit, però potser amb en Diego, potser amb l'Ares, en fi, que tot queda una mica quadriculat. Llavors, no sé si algú vol comentar alguna cosa. Hi havia l'Olga, a veure, que deia, creus que has tingut... Mira, hi ha una pregunta de l'Olga Sanz, no sé qui va adreçada, però diu que si creieu que has tingut avantatge en relació a altres pedagogues de l'àmbit de salut per haver estudiat també infermeria. Va per tu, Diego. Sí, totalment. O sigui, però, bueno, jo tinc... Els pedagogs que tenim a la unitat de formació no tenen infermeria i hi ha molta feina que ells resolen perfectament. Però en el meu cas, el meu perfil és molt específic. Perquè sí, evidentment a mi m'ajuda en el sentit de que els continguts els conec, moltes vegades els he impartit perquè ja a la universitat, quan vaig estar de profe a infermeria, doncs clar, jo aquestes assignatures les impartia i ara estic veient, no, com els professionals del SEM les imparteixen. O sigui, tot suma. Al final, a la vida tot suma. A vegades tu creus que ja has fet una cosa i a priori inconnexa, però després suma, aprens coses que fiques dintre del que estàs fent, no? És així, sí. Però no, clar, evidentment, a part de l'assistencial clínica, a mi m'ajuda, sí. Moltes gràcies. Hi ha una pregunta també per la Neus des del xat de la Aisatu, perdona que potser no pronuncio bé el nom, diu que quins creus que són els reptes en els quals ens podem topar en l'àmbit educatiu quan és l'hora de replantejar les expectatives? Doncs... Quina pregunta. Són moltes, però són les mateixes que tindries a l'hora d'anar a comprar el pa. M'explico. Per una banda, és la manera en què t'expliques. Si tu presentes les dades de forma punitiva, impositiva, com si fos una fiscalització, les orelles es tanquen, perquè a ningú li agrada que entris en un lloc dient quin lloc més brut i què... No, home, les dades han de servir per ajudar. Si ja comuniques amb un estil que no ajuda,
doncs evidentment ja no traspasses el primer pas, no? I és dir bon dia, entres, expliques que vens a comprar el pa o que vens a fer el que sigui, no? Però després, quan estàs treballant, també, perquè quan tu el compres, oi que vols pagar correctament el que et toca, i ni més ni menys, doncs el rigor de les dades també ho han demostrat. I a més, el Diego n'ha posat uns quants d'exemple, com la mateixa dada mirada per un foradet o mirada per una pantalla gran es veu diferent. Doncs aquí igual, si tu les presentes en una escola o les presentes en territori, les fas anònimes o les fas agregades, clar, tot això canvia. Però després, a l'hora de poder implantar-ho, tampoc pots anar dient és que la meva recomanació és que es faci així. No, a veure, podem compartir els objectius i llavors podem negociar com s'arriben a aconseguir. Aquest compartir és imprescindible. Per tant, les dades les ha de poder entendre la persona que ha de veure el mateix que veus tu. I això ja sigui el ministre, que li has de fer amb 5 punts la informació perquè no té temps per mirar més, o ja sigui el professor de l'aula, que com que li passen només les dades de PISA mundial, això a mi no m'afecta, no? Hem de poder treballar a l'escala que toca. I aquest és un gran repte, perquè si no impliques a l'audiència com a participants de les dades, com a protagonistes del canvi, no servirà per res. Per tant, replantejar les expectatives és una postura molt, molt coral, de tots en grup. No és una decisió unilateral a l'hora de traçar un horitzó, hem d'anar cap allà. Perquè hi ha una frase molt típica, no? No és el mateix ser l'abanderat d'un fet que el tonto de la bandera. Vull dir, si tu ets abanderat has de poder acompanyar els altres que et vulguin seguir, no? I a l'hora de fer les coses també has de demostrar que la teva orientació o el teu suggeriment és vàlid. Per tant, has d'utilitzar les dades de manera que les entenguin, amb exemples, amb dibuixos. El del Canva m'ha semblat genial, perquè és el que estic fent jo ara, aprendre Canva per poder explicar les dades d'una manera molt més digerible, no? No és el mateix un dibuixet que una gràfica numèrica. I tu veies, jo quan vaig estudiar també vaig estudiar amb els llibres de Petete, los logaritmos neperianos, que era un llibre gordíssim. Ara això no se li acudiria a ningú presentar-ho, no? Per tant, és molt millor agafar un acudit, un meme, una cosa d'aquestes, que transmeti la idea. Per tant, replantejar expectatives vol dir mobilitzar els desitjos de la gent, mobilitzar la confiança en el camí que pot fer. És una mica el que intentem fer en aquesta sessió, no? Els números us ajudaran molt, però molt més si us sentiu capaços, interessats, motivats a veure alguna cosa. I això vol dir treballar a nivell de cor, igual que treballem a nivell de cap. I això a vegades ho oblidem. Hem de fer les dues parts. Les dues parts són necessàries. I això és un dels grans reptes, esclar. Moltes gràcies, Neus, per aquestes reflexions també compartides i la importància de la divulgació, que la tenim molt present. Hi havia un dubte del Robert, que jo crec, Robert, fer-la oral, no em facis llegir a mi la teva paraula, fes-la oral i la compartim. I així, si algun altre alumne, en lloc d'escriure al xat, la vol compartir oralment el comentari, també serà benvingut. Sí, res, jo apunto les coses perquè si no se m'obliden i la deixava aquí escrita perquè també quedés però el que em plantava no i perquè... Ui, adiós. Sí, se t'escolta entretallat, però se't veu bé, eh? Vale. La veig ara. Com es pot aconseguir que l'avaluació sigui alhora rigorosa i pedagògicament significativa pels centres? Jo crec que ja ho has respost, una mica també. Molt bé. Sí, suposo que de moltes maneres, dependrà de cada centre, en el sentit en què en alguns centres potser necessites que els expliquis bé. En un altre potser necessites canviar el context. Quan algú té molta gana, difícilment anirà a filosofar, perquè la seva preocupació és menjar. Llavors hi ha centres i centres. I no parlo de públics i privats, no, parlo que és igual, potser és 2 públics o potser són 2 privats.
però un públic pot ser una acadèmia de pis que amb prou feina té espai, no té doble sortida, està lluitant per mantenir-se obert, i un altre pot ser una inversió mediàtica on tothom parla anglès perquè està de moda. Cada centre és un món. El que és important és que l'avaluació de cada centre es faci amb més d'una mirada, que no sigui la mirada només externa, que hi hagi la mirada externa i la mirada interna, que hi hagi la mirada del profe i de l'alumnat, que estigui mirant uns indicadors potser de respostes acadèmiques, de resultats, però també com s'han aconseguit. I et poso un exemple. Tothom està mirant que els últims 5 anys els països que estan al top de PISA, potser Estònia s'ha disparat aquest any, però diguem els últims així, són tots asiàtics. Doncs ja està, canviem el sistema, fem un sistema asiàtic i tots tindran bons resultats PISA. Doncs si vas a mirar el número de suïcidis, els 6 països jerarquitzen el número de suïcidis correlacionant amb els resultats. Perquè la tensió per aconseguir aquests resultats és tan alta, les famílies sacrifiquen tant i els alumnes hi han de posar tant que molts no arriben. El problema és que la societat veu el suïcida com un fracassat. No com un error del sistema, sinó com un fracassat. Doncs jo no vull ser asiàtica en aquest sentit. Veieu què vull dir? Quan parlem d'aconseguir avaluar adequadament, hem de pensar en objectius que siguin d'assoliment de resultats, però també amb un control de processos, com s'estan aconseguint aquests resultats. Una mirada ampla, que a més no la digui només el profe, sinó que la digui també el partícip, el protagonista, l'alumne, potser inclús les seves famílies. És a dir, hem de triangular de la manera més ampla possible. I això seria més rigorós. A part que sigui fiable, que el focus sigui adequat, que les escales estiguin ben fetes. És a dir, a part de la part tècnica, jo crec que la part humana de l'estadística s'ha de mantenir sempre, perquè et dona una segona mirada. I és important. És una frase, apoteòsica per acabar les jornades d'avui, O sigui, aquest manteniment de la part humana a l'estadística. A mi m'ha agradat molt personalment i, en principi, si no hi ha més dubtes, falten 5 minuts, però si acabem 5 minuts abans tampoc no és d'agrair, també poder, en un dia com avui, que aquí, a Sant Boi de Llobregat ara mateix hi ha sol, o sigui que la pluja ja ha passat, esperem, però, en tot cas, agrair de nou l'assistència i la participació activa de totes i tots i aquesta flexibilitat en la mesura de les circumstàncies meteorològiques que hem tingut. No sé si la resta de l'equip docent, és dir-vos que, com a resum, que evidentment aquesta iniciativa és de l'equip docent d'Estadística Aplicada a l'Educació. Aquí som 3 professors que estem presents, en Robert, en Toni i la Ruth, però que n'hi ha 4 més que connectaran a la tarda, segurament, i que també s'han implicat en poder fer efectiva aquesta activitat com a equip docent. També dir-vos que l'alumnat teniu l'obligació, una mica moral i també d'assistència, a poder-vos omplir el formulari online de valoració que us he posat en el xat i també el teniu al campus virtual. Us dic moral i també enllaçat una mica amb el que hem vingut parlant tota aquesta sessió i jornada de conferències d'avui, que justament ens serveixen les estadístiques per prendre decisions i, en aquest cas, per poder mantenir i poder fer una 11a edició, si és que ho valoreu positivament, poder també fer una devolució. Hem de fer un informe, l'equip docent farem un informe de com ha anat tot per tornar-ho a la Facultat d'Educació, que és qui financia l'acte. I, per tant, aquí també farem aquest anàlisi i ús de l'estadística descriptiva, segurament, per poder potenciar i poder també millorar aspectes que ens marqueu, que ens digueu que podem millorar. Així que també us animo que ompliu l'alumnat el formulari. I no sé si, Robert, Toni, voleu dir alguna cosa per tancar l'acte? No, jo només deia als estudiants, m'ha semblat molt interessant i una aproximació realment realista, i això és el que a vegades falta a l'acadèmia en alguns moments. I sobretot als alumnes, perquè hem tingut un dia una mica complicadillo, com ha dit la Ruth.
i agrair-vos el fet que estigueu aquí. Moltíssimes gràcies. Gràcies a totes també per venir i per cedir-nos el vostre temps per compartir el paper que tenen les vostres feines, l'estadística. Esperem que nosaltres, des de l'etapa prèvia, puguem formar-los adequadament perquè després puguin fer ús d'aquesta estadística. Gràcies a tothom. Molt bé, doncs donem per acabat l'acte. Gràcies. Vinga, gràcies. Adéu. Adéu. Fins la tarda. Ens veiem a la tarda, sí.